doncs que no hi ha cap problema, només faltaria. I segurament aquesta sessió les podrà recuperar més endavant. Res, jo seré molt breu quan els companys del servei d'equipaments, el Marcos, la Laura, van comentar de fer aquesta iniciativa d'una comunitat de coneixement del cicle local de l'aigua, era per, precisament, tal com el seu nom indica, poder posar en comú en un entorn tècnic, majoritàriament tècnic, però també polític des d'un punt de vista del món local, les dificultats, les experiències, els neguits que tenim sobre aquest tema. Uns neguits que, com sabeu, no estic descobrint la sopa d'all, ni molt menys, arrel de la sequera que vam passar aquests anys anteriors i que ara sembla que ja ningú ens en recordem, des de la gerència de serveis i especialment des del servei d'equipaments i espai públic, vam posar a l'abast vostre unes subvencions que per un total de 100 milions d'euros que l'objectiu que buscaven era la millora del rendiment de les xarxes d'aigua. Aquestes actuacions que ja esteu executant des dels ajuntaments s'imbriquen amb o parteixen del coneixement que estaria per part del servei d'equipaments de les xarxes locals a través dels serveis diferents suports tècnics que realitzem pels municipis. Uns suports tècnics que no només eren per aigua potable, sinó que també són per clavegueram, que fins ara és el gran oblidat, perquè no computa enlloc en termes de comptadors i en termes de factura, però que des de la Diputació i des de la gerència entenem que formen un tot amb el cicle de l'aigua, no només l'abastament, sinó també el clavegueram i tot allò que se'n desprèn de l'aigua en el vostre municipi. Rieres, torrents, sobre els quals també donem suport. Aquesta comunitat de coneixement el que vol ser això, el que el seu propi nom indica, una comunitat de coneixement on cadascú dels que hi participeu sereu benvinguts i sereu convidats a aportar aquelles experiències, necessitats, neguits, que des de la Diputació puguem recollir, puguem compartir i puguem, com dèiem fa uns anys, continuar fent xarxa, no? Fent xarxa de municipis, doncs fent xarxa de coneixement, però en aquest moment pel cicle local de l'aigua. Allò que tant ens preocupava l'estiu passat d'aquesta sequera tan bèstia, ara ha passat, però això no vol dir que no hi sigui. De manera que és qüestió de no baixar la guàrdia i anar-nos preparant amb aquesta taula on ens podrem trobar de manera regular, on ens podrem també nosaltres donar-vos informacions de primera mà, on vosaltres ens podreu aportar també les vostres inquietuds. Res més, jo havia de ser molt breu, espero haver-ho sigut i us deixo amb en Marcos i el seu equip que us explicaran una mica més com funcionarà això d'aquesta comunitat de coneixement i quins són els objectius que inicialment ens hem marcat i que lògicament estarem encantats en poder anar ampliant, modificant i adequant aquelles necessitats que vosaltres tingueu. Gràcies i endavant, Marcos. Bon dia de nou. Sí, jo soc el Marcos de Francisco, cap de la secció d'infraestructures de subministrament del Servei d'Equipaments i Espai Públic. Aleshores, jo explicaré bàsicament una mica per què ens hem decidit a impulsar aquesta comunitat de coneixement i una mica els objectius que pretenem assolir amb això, a veure si ho aconseguim. Després, la Laura Guerrero, la responsable del cicle de l'aigua del Servei d'Equipaments, us explicarà més de forma pràctica com funcionarà la comunitat, la web que ja està en marxa, com us podeu apuntar i altres temes més pràctics. En relació a això, una mica, mirant al passat, què hem fet fins ara? És a dir, des del Servei d'Equipaments portem molts anys en temes relacionats amb el cicle de l'aigua. Estem parlant de 20 anys donant suport als municipis, sobretot suport tècnic. La nostra eina fonamental, sobretot els últims 10 anys, ha estat el catàleg de serveis, que ja
tots els ajuntaments coneixeu, perquè ja són molts anys, i dintre d'aquí podreu trobar tot el suport que donem. Com deia el Joan, donem suport en abastament, clavegueram, que són els eixos principals de les infraestructures del cicle de l'aigua, però també des de ja fa uns anys donem suport en temes de rieres, inundabilitat i altres temes relacionats amb l'aigua, no? O tot el cicle de l'aigua. Al catàleg de serveis fem plans directors, que és l'eina fonamental que entenem que ha de servir per planificar aquestes infraestructures per saber com esteu els municipis en cada una de les infraestructures i tenir propostes d'actuació a mig i a termini. Per nosaltres és l'eina fonamental, però també fem estudis, projectes i també estudis de gestió. O sigui, en tot el tema de l'aigua, com ja apuntava el Joan, en temes d'abastament està més interioritzat, però nosaltres també entenem que sense una gestió adequada, sense unes tarifes adequades, sense una visió econòmica de la infraestructura que sigui coherent amb la problemàtica, és molt difícil, per no dir impossible, solucionar els problemes. O sigui, han d'anar de la mà aquests estudis de gestió amb els estudis més d'infraestructura i més de planificació. A part del catàleg, que és l'eina fonamental, també donem un assessorament tècnic més puntual a demandes concretes dels municipis i amb estudis concrets més diguéssim, d'àmbit supramunicipal. O sigui, també hem fet estudis a nivell de comarca o a nivell de la província per tenir més una visió global de la problemàtica que després ens retroalimenta i ens ajuda a decidir eines de suport. Aquesta seria la part de suport econòmic. També donem suport tècnic. Ara, també donem suport econòmic, que també el Joan ha comentat que l'eina fonamental és el programa sectorial de l'aigua, que es va arrencar ja, diguéssim, en el segon trimestre de l'any passat i que hi ha 100 milions d'euros sobre la taula per impulsar i per ajudar a diguéssim, estar preparats perquè la propera sequera ens agafi en millors condicions i, sobretot, l'objectiu d'aquest programa sectorial és millorar el rendiment de les xarxes i l'eficiència de la infraestructura d'aigua potable. A part d'aquest gran suport econòmic que és el programa sectorial de l'aigua, també tenim, ja des de fa un parell d'anys, uns suports ja més petits dintre del catàleg de serveis que han estat suport al telecontrol i sectorització de les xarxes i suport a la recerca de fuites. Aquesta part de fuites ha estat una experiència molt interessant per nosaltres perquè, a part com un pla de xoc de forma a curt termini, és a dir, ha ajudat a molts municipis a millorar sensiblement la problemàtica del rendiment i de les fuites. El que passa que és una eina només, ja et dic, molt puntual, perquè si tens fuites les pots reparar, però a la llarga o a la curta tornaràs a tenir. Aquesta línia la seguim tenint oberta en el catàleg 2025 i previsiblement en el catàleg 2026 també hi sigui. I també tenim previst obrir una petita línia també de suport econòmic a xarxes de clavegueram, una mica en la línia de que el clavegueram és el gran oblidat i de començar també a crear una mica consciència i ajudar els municipis a actuar en el clavegueram, que també cada vegada té més problemes. L'altra també línia de suport que fem des del servei és la difusió del coneixement una mica, amb jornades, cursos i publicacions diverses. En aquest sentit, s'emmarca molt també aquesta comunitat de coneixement, que esperem que ajudi a impulsar aquesta difusió del coneixement i que ajudi a compartir experiències, informació i publicacions i coneixement divers. Aquí és una mica el que hem fet fins ara. Tot aquest suport als municipis durant tots aquests anys ens ha permès també una visió global de la província que ens ajuda molt que davant una problemàtica concreta aplicar com s'ha resolt en altres casos, en altres municipis, i això pot ser molt útil per altres ajuntaments. En aquest sentit, clar, què ens passa? Que donem suport
limitat, perquè clar, tenim recursos limitats a nivell de recursos humans i de recursos econòmics, i cada any intentem arribar al màxim d'ajuntaments, però per desgràcia també molts ajuntaments queden sense suport les seves peticions del catàleg. En aquest sentit, aquesta comunitat pretén ajudar a que els municipis on no puguem arribar amb un suport directe, ja sigui tècnic o econòmic, com a mínim compartir aquestes experiències, compartir criteris i ajudar a resoldre problemàtiques i a compartir experiències, no? I casos d'èxit. En aquest sentit, quins serien els objectius de la comunitat de coneixement? Aquest que dèiem, compartir aprenentatges, informació diversa d'interès, esperem que sigui de forma àgil, no? Per altres comunitats de coneixement que funcionen a la Diputació, doncs, en general és bastant pràctic i bastant... Ja després la Laura us ho explicarà, però que la web és molt senzilla i es tracta d'això, de que arribi la informació de forma àgil i que vosaltres també pugueu també aportar aquesta informació, aquestes experiències i aquests casos concrets i puntuals, també preguntes, qüestions que puguem posar en comú. També, com a objectiu important, esperem que la comunitat serveixi també per comunicar de forma més directa les jornades que fem. Nosaltres anualment fem jornades, webinars, cursos. Tenim un curs de sistemes urbans de governança sostenible que ja hem fet tres edicions. És a dir, aquest any ha estat ja la tercera edició d'aquest curs i esperem també fer més activitats a partir d'ara. També la Laura us explicarà una mica quines idees tenim de cara al futur. També hauria de servir la comunitat per compartir novetats legislatives i normatives, que cada vegada hi ha més obligacions i un cas concret, que segurament tots esteu al cas, els PICs, els Plans Integrals de Gestió dels Sistemes de Sanejament, que arrel del nou decret de domini públic de l'any de 2023 dona més deures i als municipis, i en aquest sentit, com a mínim, estar al dia d'aquestes novetats i compartir també els interrogants que surten d'aquestes novetats legislatives. També esperem compartir convocatòries de subvencions, tant de la pròpia Diputació com d'altres administracions, també aquests últims anys i també una mica degut a la sequera. Han sortit moltes convocatòries que a vegades també es perd aquest coneixement perquè es dona poc temps i esperem ajudar també a que aquestes convocatòries de subvencions de la Generalitat, de Next Generation, informar-vos i també compartir dubtes i interrogants que puguin sortir. També un altre objectiu important que esperem d'aquesta comunitat és ajudar a que el programa sectorial de l'aigua, que ha de durar com a màxim fins a finals de 2027, queden 2 anys i mig, i ajudar a impulsar aquest programa, qualsevol dubte, que ja ens arriba per moltes vies, però que també pugui servir aquesta plataforma per aclarir i ajudar a resoldre dubtes en el programa sectorial i també per ajudar a posar en comú també tot el que comporta aquest programa, també a nivell d'informació que ens heu d'aportar una mica per justificar totes les subvencions que es donaran. Un altre objectiu important per nosaltres seria compartir aquestes experiències interessants, casos d'èxit, tant per part nostra que coneguem de casos concrets com per part vostra, que ens pugueu dir, mira, creiem que hem fet aquesta experiència al nostre municipi i seria interessant compartir-la. També publicar notícies d'interès relacionades amb tot el món del cicle de l'aigua i novetats editorials o publicacions d'interès que puguin sortir. I per últim, també la Laura ho explicarà com funcionarà, la possibilitat d'obrir temes de debat, és a dir, qualsevol interrogant que pugui ser d'interès i que qualsevol de vosaltres pugui plantejar com a tema de debat per posar en comú i ajudar, diguéssim, a rumiar en aquest sentit. A partir d'aquí, poca cosa més. Bàsicament, quines línies de treball tindrà la comunitat de coneixement? Ja més o menys ja s'han dit, però volem plantejar 4 grups de treball, 4 temàtiques.
que són fonamentalment abastament d'aigua potable, xarxes de clavegueram i sistemes de sanejament, els sistemes urbans de drenatge sostenible com un grup de treball a part, per molt que també està, evidentment, molt relacionat amb les xarxes de clavegueram i els sistemes de sanejament. I, per últim, totes les problemàtiques d'inundacions i millora de rieres i torrents. Serien aquestes 4 grans línies que entenem que amb això s'abordaria una mica tota la visió global del cicle de l'aigua a nivell de les infraestructures municipals d'aquests serveis. Una mica dono pas ja a la Laura, que us explicarà aquesta part ja molt més pràctica de com funcionarà la web i com funcionarà la comunitat de coneixement. Hola, bon dia. Bon dia a tothom. Doncs amb tot el que han comentat el Marcos i el Joan, ja passo directament a compartir-vos la pàgina de la comunitat, que és l'estrella avui de la webinar. Bé, no sé si alguns de vosaltres ja haureu entrat, però hi ha diferents tipus de visualització. En primer lloc, no sé si coneixeu ja les comunitats de coneixement de Diputació. N'hi ha de diversos tipus, d'escoles bressol, de tot tipus. Per tècnics municipals, les que nosaltres fem servir són la comunitat d'urbanitzacions amb dèficits, que són els companys de la gerència d'urbanisme, i ara hem creat la nostra. Llavors, per trobar-la, si poseu al Google comunitat de coneixement cicle de l'aigua, ja la trobareu. Llavors, quan entreu, hi ha una manera de visualitzar que és pública. Llavors, hi ha 4 coses. Trobareu com donar-se d'alta com a membre i la presentació. I després ja, un cop teniu un nom d'usuari i entreu, doncs veieu més coses. Bé, en primer lloc, aquí havíem penjat la webinar. Hi haurà aquest carrusel que van sortint les novetats i teniu la benvinguda, teniu diversos temes. Per exemple, tal com comentàvem, hi haurà diversos temes, tots del cicle de l'aigua, i penjarem tant informació que surti de Diputació com d'altres ens. Amb el tema dels uts, com que és un tema que és molt punter ara, que s'han d'incloure en tots els plans de sanejament arrel de la nova normativa dels plans integrals de gestió dels sistemes de sanejament, doncs li hem donat un pes important. Llavors, aquí hi ha un link, per exemple, en aquesta organització, que és RedSuds, que tenen unes publicacions que podreu consultar aquí, i aquí veureu com altres municipis han anat penjant les seves experiències amb sistemes urbans de drenatge sostenible i es poden classificar per tipologia, l'any d'implantació, on estan, podeu veure a prop del vostre municipi què trobeu. Bé, això és a mode d'explicació de tot el que podreu trobar en aquesta web, que no només serà de Diputació, sinó de diverses fonts. Llavors, un cop estigueu donats d'alta, doncs tindreu tota aquesta visualització de temes. Així queda com una mica popurri. Després, quan vosaltres us feu membres, podeu triar de quin grup voleu participar, aquesta gent que ja s'ha donat l'alta, doncs per grups. De moment la inundabilitat i rieres i torrents encara no l'hem muntat, però sí que tenim ja l'abastament, els uts i el sanejament. De manera que
a veure, en municipis petits ja sabem que els tècnics us toca fer de tot, en municipis més grans us podeu especialitzar. Llavors, un cop sigueu membres, quan es publica una informació o novetat, webinar d'algun d'aquests 3 temes, doncs se us enviarà un correu i per tant serà com una comunicació més directa i tindreu només la informació del grup que a vosaltres us és d'interès. Llavors, tornant aquí, per exemple, amb el tema que comentava el Marcos, el programa sectorial, dubtes que ens han arribat últimament ja de 2 o 3 municipis. Per exemple, com s'han de senyalitzar les actuacions. Mira, ho penjo aquí i aquí ja directament teniu les indicacions, teniu el link a la normativa de la imatge corporativa de senyalització. Us he explicat que tots els municipis de més de 1.000 habitants i amb una inversió de més de 100.000 euros han de posar aquest cartell, s'ha de posar en una de les ubicacions, si es fan diverses actuacions només cal un cartell. Aquesta imatge l'haureu de fer servir amb la primera justificació de despeses. Com veieu, es tracta d'anar donant eines puntuals que us facilitin el dia a dia i que quan arribi el dubte de ostres, què fem amb el cartell? S'ha de posar, doncs ja haureu rebut aquest correu explicant que aquí teniu les indicacions. Altres temes, tenim el PICS, el Plans Integrats de Gestió dels Sistemes de Sanejament. Doncs aquí us hem penjat la guia resum de l'ACA, perquè és el document bàsic que necessitareu per la redacció d'aquests plans, que en el final de tot de la guia hi ha gairebé el que seria el plec de prescripcions tècniques del que ha d'incloure aquest document, memòria, programa. Vull dir, es tracta d'això, d'anar penjant instruments pràctics que us puguin ser d'utilitat, tant sigui creats per contingut nostre com per d'altres persones. Després també tenim el calendari, es pot mirar si en forma de calendari normal o com a agenda, la 4ª edició anàvem, Marcos parla de la 3ª, ja en portem 4. Sí, i igualment ja va passar, hem arribat més tard per publicar a la comunitat que fer el curs, però és una mica, per exemple, perquè tingueu consciència que aquí aniran sortint i s'aniran publicant tots els temes relacionats amb el cicle de l'aigua. Aquesta és el webinar que estem fent ara. Aquí també us hem penjat el que us comentàvem, els companys de les urbanitzacions amb dèficits urbanístics, que dintre dels dèficits urbanístics al final són molt importants el tema de l'abastament i el clavegueram, llavors interactuem molt i en aquesta jornada potser us interessa també d'apuntar-vos. Després us he apuntat com a fites, l'1 de setembre del 2025 s'inicia el termini de presentació del formulari de seguiment de l'execució del programa sectorial i s'acaba el 30 de novembre. Tenim previst, ja quan comenci aquest període, de fer un webinar per explicar-los quin és el formulari que s'ha d'enviar, com complimentar-lo, etc. I també us hem posat aquí com a novetat que aquesta data és provisional, fins que no s'aprovi en el ple no es pot confirmar del tot, però tingueu en ment que cap al novembre aquest any ja es començarà el període per presentar sol·licitud al catàleg. També tenim previst una petita webinar, farem petites webinars d'1 hora màxim per anar-vos posant al dia de totes aquestes novetats. Altres coses que es podran trobar. Per exemple, aquí també, de cara als PICs, vam fer un recull de tots els municipis que des de Diputació hem elaborat els plans de sanejament i disposem de les xarxes de sanejament digitalitzades. Aquí estan en gris totes les que disposem. Si
algú té interès en rebre la informació sobre aquests municipis, ens ho pot demanar i els hi podem transmetre. També aquest mapa, doncs, tots els municipis que va elaborar els PICs abans del setembre del 2026 o abans del desembre del 2027, no? Si no sabeu si pertanyeu a alguna d'aquestes obligacions, doncs aquí ho podeu consultar. Inclús hi ha municipis que sigueu molt afortunats i n'heu de fer dos, no? Un del 26 i un del 27. Bé, doncs aquestes són informacions que podeu trobar. De la resolució també el link a la resolució de l'ACA, on estan tots els sistemes detallats. I com podeu veure, doncs, hi ha informacions variades i després, per no atabalar-vos massa amb spam, doncs cadascú es pot apuntar al grup que vulgui i li arribarà la informació del seu tema. Després també el que comentava el Marcos, no? Aquí tenim aquest mes que tothom pot entrar aquí i fer una entrada de blog, publicar el que vulgui i llavors entrar en un debat. Temes que estan sent molt recurrents, doncs, per exemple, puc canviar els comptadors domiciliaris d'aigua amb l'ajut del programa sectorial? Doncs, si això ja ho comentem aquí i ens arriba la notícia a tots, doncs ja no caldrà anar-ho preguntant i contestant un per un, no? I també es poden donar idees de noves actuacions i optimitzar una mica la comunicació, no? També el grup de SUTS, com que venim amb molt de temps d'anar fent aquests cursos, doncs en algun cas hem fet inclús un grup de l'Outlook, d'e-mails, per compartir informació. Doncs quan un ha tingut una subvenció, ho hem compartit amb el grup dels alumnes que van anar a l'edició del curs corresponent. Si això ho pengem aquí, tots ho podem compartir, no? Una mica aquesta és la idea. I per fer-vos membres, això és molt fàcil. Ja us deia al principi que aquí a l'inici, per tothom veureu aquest cartell, dona't d'alta i és molt fàcil. Envieu un correu aquí al cicle de l'aigua amb els vostres noms i, els grups, aquí havíem posat inundabilitat i risc per separat. Com que no està creat encara hem de decidir si ho fem junt o separat, segons també l'interès que hi hagi, no? Si voleu apuntar-vos als dos tothom, doncs fem un sol grup i ja està. I més o menys això seria el funcionament de la web, amb moltes ganes de que participeu i de moment, això és una eina que va de la Diputació cap als tècnics i electes i secretaris, interventors, tothom dels municipis, que tingueu que actuar amb el cicle de l'aigua i estem aquí oberts a que participeu i compartim informació. Obrim un torn de preguntes si algú té algun dubte, podeu fer pel xat o pujar la mà. Val. Esther, hola. Hola, Bon dia. què tal? Digues. Una cosa, per donar-se d'alta, intenta Sí. donar-me d'alta a través del web, on surt invàlid, no sé què, el valor invàlid o alguna cosa així. Bàsicament, on surten les entitats locals, l'àrea metropolitana no surt. Quan s'ho he escrit a mà pot ser que sigui això. Aleshores, la meva pregunta és, he de seguir tramitant-ho via web o us envio el mail i mireu vosaltres? Com que ara has dit això... Sí, jo crec que és més fàcil. Em sembla que jo puc fer, encara que no sigueu de Diputació, la gent de Diputació ja té directament amb el nom de l'usuari i el password que fan servir, ja poden entrar. Però igualment els he de donar... El que tenim en els altres... Jo, per exemple, en tinc un amb el grup que teniu vosaltres també. El cercle de comparació, potser. Millor m'ho envies i... T'envio un mail, vale. Sí,
ja ho D'acord. solucionem. Molt bé, gràcies, Laura. De res. Ai, perdona, Esther, que és de l'àrea metropolitana de Barcelona, que si voleu fer un comentari, sisplau, digueu. Vale, Val. gràcies. No sé, altres companys que sempre sorgeixen dubtes amb l'objecte d'ajut del programa sectorial, si es volen animar a fer aquí alguna consulta o si no ho deixem per més endavant, ho podeu escriure, us feu membres, fem el fòrum i anem compartint. Sí, bueno, en realitat havíem convocat de 10 a 11, però bueno, tampoc es tracta de fer coses àgils, puntuals, que us serveixin com a punt d'informació i no sé, si no teniu cap més dubte, espero que us apunteu tots perquè en principi això volem que sigui molt àgil, que no sigui atabalar-vos amb 1.000 emails, que siguin concrets els temes i sobretot això, donar-vos informacions concretes i convocar-vos directament a cursos, a webinars, i que sigui molt, molt pràctic. Sí? Bueno, doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies. Això ho penjarem a la comunitat també. Un cop ho pengem, rebreu un correu dient que s'ha penjat. Bueno, si ho voleu compartir amb companys d'altres municipis o del mateix ajuntament, perfecte. D'acord? Sí, perdó, això també. A veure, el Marcos. No, res, exacte, que amb això de l'Ajuntament, diguéssim, que podeu, del mateix Ajuntament podeu participar més gent. És a dir, no hi ha cap problema. Ajuntaments que tingueu més gent implicada en tot el tema cicle de l'aigua, que podeu ser 2, 3 els que considereu. És a dir, no hi ha cap límit. També la idea, crec que també hi ha alguna persona de consells comarcals, és a dir, bueno, en fi, que està obert a tothom i no només a les administracions, sinó també volem que obria a altres entitats que tinguin interès. Molt bé. Val. Doncs crec que no hi ha cap problema. Vinga, doncs ho deixem aquí i ja us mantindrem informats de la propera sessió. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Fins aviat. Gràcies. Moltes gràcies.